Des de divendres passat, alguns dels quadres de Païssa es poden veure a la sala d'exposicions de la Fundació Pinae. A simple vista ja s'aprecia que es tracta d'una obra diferent que defineix la personalitat de l'autor. Tots els seus quadres tenen un perquè i sovint estan relacionats amb l'actualitat. Cada quadre té un missatge, no? Hi ha quadres que expliquen anècdotes que han passat diguéssim, per qüestions de coses que passen a la vida quotidiana i llavors jo crec que quan passa alguna cosa penso aviam què és el que podia pintar i represento aquella anècdota com una paròdia, com una, diguéssim, com una mica no sé, com ho podríem dir, d'anècdota, no? Al llarg de l'exposició se'n poden veure molts exemples, com un que es titula El controlador i que recorda una de les pitjors sequeres que hi ha hagut a Catalunya durant els darrers anys. El que era la vigilància sobretot les cases que tenien jardins i tot això, doncs tenies que anar amb molta cura perquè eres una miqueta observat per la Guàrdia Urbana. Doncs llavors jo vaig pensar, mira, el quadre aquest, El controlador, no? Que és un quadre que hi ha un ull que mira a la gent i una aixeta que controla, diguéssim, la caiguda d'aigua que no sigui caudalosament gran, no? Un altre dels quadres que a simple vista crida l'atenció és el que es titula El món oníric de les civilitzacions i que ocupa tota una paret. Es tracta d'un quadríptic que retrata les diferents èpoques de la civilització, des de les cavernes fins a l'època medieval, passant per diferents guerres i fins als atemptats de l'11 de setembre als Estats Units, amb una porta oberta cap a l'esperança. Aquesta és la primera vegada que Païssa exposa a Vilafranca, on hi viu part de la seva família. L'exposició es podrà veure fins al 26 de juny.